I aquesta vegada canviem de terç i parlarem del llibre digital, una nova manera de llegir. Sembla que només ara el món editorial sent el tret de sortida d'una carrera que va començar fa massa temps. Per fortuna, quan es parla de la inevitable arribada del llibre digital, ja no és tan freqüent sentir el clàssic discurs retrògrad sobre el llibre imprès com a tecnologia insuperable, l'irreemplaçable olor de tinta i un etcètera carregat de nostàlgia. S'imaginen poder marxar de vacances a l'altra punta del món o simplement agafar el tren per anar a la feina a 1.500 llibres en un petit instrument que pesa únicament 200 grams? Però no cal ser alarmistes. Molts llibreters tenen por, però simplement han d'especialitzar-se i convertir-se en venedors de continguts literaris. Els arguments de pes són sobretot la transportabilitat, sobretot la legibilitat. Hi ha altre tipus d'avantatges que tots coneixem que són inherents a l'era digital, com ara la cercabilitat dins d'un text. Em ve amb tot de llibre i em va dir, bueno, això s'acaba, eh? I vaig dir, home, què vols dir, Isidre? Què vols dir que s'acaba? Ui, això durarà 2 dies, ara, perquè clar, jo, si ho trobo per internet, jo ja m'ho baixaré tot i tal, no? Jo crec que el meu cartell no té raó i jo sóc partidari, naturalment, com a autor del llibre digital. El que passa és que amb un seguit de condicions i no deixa de generar-me o de suscitar-me un seguit d'incògnites, no? Algunes de les quals relacionades amb la pirateria, naturalment, però també d'altres relacionades amb el tipus de consum, no? O jo practico 2 tipus de lectura, no? Una lectura que en podríem dir que és una lectura de pescador i una altra que en podríem dir que és una lectura de caçador. La lectura de pescador, jo me l'explico a mi mateix, una lectura pacient, diguem, i me l'explico en el sentit de, en fi, posar-la com a analogia del que en podríem dir la lectura convencional en paper, de la de tota la vida, no? És molt diferent quan la meva lectura és una lectura de caçador, però és la lectura, diguem, prioritària en el món digital, una lectura que es val dels vincles, dels links, dels bots, d'anar canviant de text, de no acabar mai un text que has començat perquè ja estàs en un altre lloc, o d'unes eines extraordinàries, meravelloses, unes eines màgiques, com són la recercabilitat. Quin serà el format de llibre digital, amb quina tipologia, quin serà el model de negoci? Aquest probablement és un dels reptes més importants. Com això pot canviar un dels temes que en aquests moments amb el país, jo diria que és una de les claus, no? És com ajudem amb diferents iniciatives a millorar l'educació, com utilitzar aquestes tecnologies amb les aules, com utilitzar aquestes tecnologies com un element vehicular de l'educació. Encara no són els continguts certificats que amb el món editorial estan impulsant, ni tots la qualitat de continguts està en un entorn multimèdia, no? Amb pissarres digitals, perifèria, formació de professors, infraestructura inclús de connectivitat elèctrica als centres, ample de banda perquè arribi wifi a tots els punts de les aules, continguts digitals. La tecnologia ja permet una gestió de continguts de drets digitals. O sigui, els sistemes de Digital Right Management ja comencen a permetre que tu com a autor decideixis amb quines condicions i amb quins drets cedeixes un determinat contingut. Que jo crec que el problema de la pirateria el convenceré que és salvable. De fet, nosaltres a 36L hem contractat el Digital Rights Management. Crec que hi ha una desproporció brutal entre el soroll mediàtic que genera el llibre digital i el nul moviment comercial que encara genera. És una facturació de 0 euros contra una ocupació de pàgina que si la valoréssim tindria valor de pràcticament milions d'euros. Nosaltres quan vam crear 36L vam estar segurs des del primer moment, i ara encara ho estem més, que la cadena tradicional, que és autor, un editor, un distribuïdor, una llibreria i un lector, es mantindria igual. Es mantindria igual en el sentit que cada un dels actors seguirien operant. Això sí, cada un canviaria la seva forma d'operar tal com ho havia fet fins aleshores. Es crearan el que en diem continguts 2.0 amb novel·les amb finals diferents, novel·les adaptades a un altre públic, segmentació per capítols, etc. I això farà que sorgeixin noves formes de crear. La meva pregunta és, com a consumidor, en trobarem aquest problema jo? Hi haurà una unitat de format?
entre tots els que editen llibres electrònicament? Jo volia preguntar, també com a consumidor, que les persones amb dificultats per llegir, no? Per exemple, persones amb dificultats de comprensió, dificultats visuals, etc. Si tots aquests formats podran també, o la tecnologia ens podrà permetre accedir al llibre digital, no? Per exemple, aquests formats podran escoltar el llibre amb veu, etc. Quin és el ventall de llibres que trobaré al costat d'això aquest Nadal? Hi ha una certesa absoluta que els arxius que tu t'hagis baixat d'aquí un any els podràs seguir llegint en aquest dispositiu o en un altre o en el que sigui. Amb això pots tenir una certesa absoluta. Tindràs una certesa una incertesa absoluta per saber si aquest dispositiu tindrà les prestacions millors d'aquí un any. Això és obvi que aquesta seguretat respecte al dispositiu no te la pot donar ningú. Diguem-ne que amb un temps molt curt equilibrarem el que trobes tu online al que trobes a la llibreria cantonada. No només ho equilibrarem, sinó que ràpidament ho superarem. El que provocarà el llibre digital és una gran revitalització de tot el mercat i d'aquests fons que sí que passaran a ser, ara sí, fons útils.